ILAC és un projecte que respon a un repte social, i és que una de quatre comarques de Catalunya no tenen un equipament escènic, per tant, dona resposta a l'accés cultural, la cultura és un dret i tots i totes hi hem de poder accedir. Té una gran vessant educativa perquè quan arriba a un territori treballa amb els instituts i amb les escoles mitjançant els seus artistes per poder fer creacions col·lectives. Treballa en xarxa amb totes les entitats del territori. Segurament quan ILAC arribi a un territori generarà desenvolupament econòmic i desenvolupament territorial, perquè avui, si som tots aquí, és perquè hi és ILAC. I és un projecte sostenible, perquè no tots els espais, no totes les comarques amb la població que hi ha poden tenir un equipament de pedra. Per tant, aquesta carpa itinerarà per tots aquests espais perquè tothom té dret a tenir accés cultural. Per nosaltres és molt important un projecte com la carpa en ILAC per democratitzar la cultura, bàsicament perquè farà arribar les arts escèniques en aquells municipis del país on difícilment tenen un accés tan senzill, no? Perquè segurament no tenen equipaments escènico-musicals, i per tant ens ajuda a que totes aquelles persones del país que s'han de desplaçar quilòmetres per poder veure un espectacle ho pugui fer amb molta més facilitat, i per això ens facilita moltíssim l'accés a la cultura. Per un lligam emocional, principalment, és a dir, els meus avis són d'aquí, i igual que Vilalba, igual que molts dels artistes que formem part d'aquest projecte, moltes de les nostres famílies no poden tenir un accés per poder veure aquests espectacles, i per això hem decidit crear aquesta carpa, per poder compartir-ho amb les nostres famílies, sobretot. Molt bé! ILAC per mi ha suposat com una manera diferent i per mi molt necessària d'entendre el circ, que és com aquesta part social de portar el circ on i la cultura on no hi ha infraestructura per poder-ne oferir, i és com una petita esperança de que els pobles, jo vinc d'un petit poble, i per mi pensar que algun dia pot arribar una carpa de circ amb aquesta qualitat d'espectacles al meu poble és com una llumeta de dir, ostres, que bé, no sempre ens haurem de desplaçar per anar a veure cultura, sinó que també torna, és com un cercle, no? Com que torna aquesta forma de fer.